Hola, sóc un estudiant de l'EduCem de primer de batxillerat i avui us explicaré una mica com està sent la meva experiència al centre, de manera que us pugui ajudar a decidir o a aclarir els vostres dubtes. Bé, doncs jo estudio la branca de tecnologia, tot i que a l'ESO no vaig estudiar ni tecnologia ni dibuix tècnic, però no estic tenint cap problema a l'hora d'enfrontar aquestes dues assignatures. En quant als professors i als grups de classe, els grups de classe són molt reduïts. Quan estem tots junts podem ser unes 20 persones i quan ens separem per modalitats som uns 8 o 9. De manera que si tens dubtes o et costa més la matèria, doncs els profes és més fàcil que et puguin ajudar i rebis una atenció molt més individualitzada. També això de que siguem tan pocs a classe ajuda molt a l'hora d'establir uns vincles entre companys i fer noves amistats, ja que tots ens fem molt bé amb tothom. I hi ha 2 hores a la setmana de resolució de dubtes on tu pots assistir o no, ja que són voluntàries, i això ajuda a l'hora de preparar els exàmens o preparar activitats o si necessites aprofundir coneixements sobre la matèria. Jo soc l'Arnau Canals, estudiant actual de l'Escola d'Educem de Granollers, concretament de segon de batxillerat. Jo mai abans he estat vinculat en els centres d'EduCems, ni l'ESO ni a primària l'he fet en aquest centre, i jo vaig venir per estudiar el batxillerat. Vaig decidir escollir l'EduCem per estudiar el batxillerat, ja que un dels seus principals avantatges que jo valoro molt és la seva reducció d'alumnes respecte a altres centres a l'hora d'estudiar el batxillerat. Amb això el que vull dir és que a l'hora de l'aprenentatge és molt més productiu. Els professors, tant la directora com els professors, són bastant amigables i molt empatitzants amb els alumnes. És a dir, per qualsevol problema, per qualsevol dubte que tinguis, no dubtis en preguntar. Llavors, finalment, una cosa que li trobo un gran avantatge és a l'hora de l'organització dels exàmens finals durant tot el curs, ja que aquest centre, per lo que he experimentat, va més avançat que altres centres, i amb això ho valoro, ja que em permet una millor organització i fer més activitats extraescolars. A tots i a totes, el meu nom és Josep Guillem i avui us parlaré sobre la meva experiència a l'EduCem. Jo sóc un nou alumne d'aquest any, m'he incorporat a segon de batxillerat. Jo a l'EduCem ja l'havia sentit parlar per als seus cicles que tenen, la varietat de cicles superiors i graus que tenen, però jo em vaig enfocar, vaig anar per al camí del batxillerat. Em trobo a segon, estic molt a gust amb el curs i amb el centre, ja que el primer de tot, al principi del curs, les meves expectatives van ser molt bones i positives. Per què? Perquè vaig notar un professorat molt proper a tu i molt personal. És a dir, jo tinc la total transparència i confiança amb cadascun d'ells per parar la classe i resoldre tot mena de dubtes. També dir-vos que les instal·lacions són molt petites però molt acollidores i l'alumnat hi ha un molt bon clima de treball. El que més m'ha agradat de l'EduCem, que és el que buscava, que per mi és el més important, és el professorat. És a dir, a mi em costa molt concentrar-me i jo ara sento que en qualsevol moment que tingui una angústia, un dubte per resoldre, li podré preguntar amb total transparència al professor, que em contestarà i m'ho repetirà una i una altra vegada, fins que sigui necessari. També em va cridar l'atenció les classes que tenen per la tarda, és a dir, tu, de totes les matèries, amb tots els professors, un dia a la setmana et pots quedar pel migdia per fer repàs i per resoldre tots els dubtes que tinguis. Hola, em dic Júlia, sóc una alumna de primer de batxillerat i durant aquest curs he estat fent el dual al programa d'acadèmica. La veritat és que estic molt contenta i el recomano molt perquè el feu l'any que ve, ja que trobo que és una experiència molt gratificant i que t'aporta moltes oportunitats, tant com per millorar la comprensió, l'expressió i l'escriptura en anglès, com per si també en algun futur voleu anar a estudiar als Estats Units, crec que també tindríeu més facilitats, i també és una oportunitat per conèixer gent nova, ja que es fan moltes trucades, hi ha molta interacció amb els alumnes i els alumnes, en el meu cas, la meva professora portava gent d'Espanya
i de França. Llavors doncs, coneixes les maneres de fer, diferents opinions de molta gent i també doncs, és una manera d'interaccionar i canviar d'aires. Llavors trobo que per aquests motius és molt bona oportunitat i també crec que ho és per la doble responsabilitat que comporta. És a dir, has de dur a terme tant els treballs del batxillerat d'aquí com els d'allà. Llavors, allà tot el curs consisteix està dividit en 2 semestres, els quals has d'anar entregant, depèn les assignatures, i a per a 3 assignatures doncs has d'anar entregant 3 treballs cada setmana. Llavors això és molt continuat, no crec que només hi ha un break de 2 setmanes entre semestres, llavors és bastant seguit. Hola a tots, us venia a parlar una mica del batxillerat dual, que és el batxillerat que jo estic fent alhora que primer de batxillerat, i us venia a explicar una mica la meva experiència, que és bona. Llavors, el que a mi més m'agrada del dual és que tu et pots organitzar com a tu t'agradi, no? Perquè són classes online i llavors cada setmana s'entrega unes coses. I el bo que té és que ho pots fer quan tu vulguis, i això a mi m'agrada molt. I a part també m'agrada molt la relació que tens amb els professors d'allà, perquè tu sempre et deixen ser molt independent a tu, però tu sempre que necessitis alguna cosa tens el contacte del professor o professora per poder parlar amb ells si tens algun problema o alguna cosa, i és molt proper i a mi m'agrada molt i bueno, que ho recomano molt.